que és una autèntica vergonya el que ha fet el govern d'Espanya. Per què? Pues perquè ens està provocant, d'entre altres qüestions, un caos administratiu a totes les administracions que no ens ho mereixem i que no s'ho mereixen els veïns de Badalona, perquè al final de Badalona i de les altres ciutats, perquè al final són els que acaben pagant una mica la incomoditat de veure aquestes cues. Aquí hi ha un doble missatge. Per un costat, la iniciativa, conceptualment la proposta del govern d'Espanya, que jo crec que és una autèntica irresponsabilitat. Jo estic a favor de que Espanya necessita immigració, ho he dit moltíssimes vegades, i estic a favor de que persones que volen treballar ho puguin fer, però amb control i amb responsabilitat. I és evident que les cues que estem veient demostren que de control ben poc i de responsabilitat cap ni una.